el mes de febrer hem celebrat el Carnestoltes. Ens hem pogut disfressar. Però en un contracte de treball no val la disfressa. A l'hora de confeccionar i presentar un contracte de treball hem de reflectir la realitat. Les dades de l'empresa, les dades del treballador, el lloc de treball, el sou, l'horari... Tot això ho hem de reflectir correctament. Al mateix temps, tindre present que les dades del client estan en vigor i després que qualsevol treballador no pot començar la seva feina fins que no s'hagi de presentar l'alta a la Seguretat Social. A Cremicat hem preparat una fitxa de contracte per als nostres clients perquè la puguin emplenar i així tinguem les dades amb més agilitat i evitar incidències. Recordeu, no disfresseu els contractes. A Cremicat escoltem i avancem amb els nostres clients.